Bueno, vulguis, directament a porta cap a casa, Però què comencem, no? Som-hi. A mi això del teatre que has escrit m'agrada molt. Sí, tot aquest que es separa del teatre. a mi el que fa vosaltres. Llavors no hi ha rivalitats entre actors ni pallassos, tot queda fora. Bueno, però és la segona vegada que ho diu. Sí, que ara com que amb això amb el teatre a vegades no em costa molt, vindre 2 vegades i que t'agradi. No, clar, sí que gràcies. Jo m'ha quedat un dubte, però sí, no fa vergonya dir-ho. Al final, el Francesco es tira al pont i comença l'espectacle. Això s'ha de quedar una mica aquí, també hem de dir. Falta el Roberto, no? El Roberto avui no vindrà. Potser puc parlar jo, com que hem fet algun col·loqui amb el director també, amb el Roberto, potser podem deixar aquí també una mica de pinzellada. Al Roberto li ha volgut donar aquesta pàtina de cosa onírica, no? Que porta el seu llenguatge, segurament coneixereu el Roberto G. Alonso, que doncs, ve del món de la dansa, del cabaret, per això hem vist doncs, aquestes piècesetes també doncs, que remeten a aquest univers i a aquest món, i tota aquesta cosa ell ha jugat amb aquesta llibertat. En vam parlar molt amb el text i ell va demanar doncs, aquesta llibertat creativa per fer una mica amb el text el que ell volgués. I va voler deixar al final que en el text original és molt concret, molt obert, perquè ell doncs, creu en aquesta cosa, el que diu el text també, no? Que l'èxit no està assegurat per enlloc i llavors diguéssim que ha desmuntat el que era un diàleg i l'ha fet amb aquesta forma doncs, una mica que no sabem ben bé on se situen i ell crec que volia doncs, que cadascú hi projectés alguna cosa. Però jo crec que ens hauríem de tirar una mica més dels ponts per fer una mica el que ens ve de gust en aquesta vida. Jo aquí ho dejo. I en el text original? En el text original, diguéssim que hi ha un tren i hi ha un comiat. Acaba. Com tu prens això? Canvia al final una cosa que com a dramaturg també et costa, no? És una part que costa arribar a aquest final. Com acabo això que he creat? Sí. Com tu prens de cop a dir, mira, això que has fet, m'ho prenc d'una altra manera. Sí, jo crec que només t'ho pots prendre, és a dir, quan hi ha un creador com el Roberto davant teu, amb la trajectòria que té el Roberto, jo crec que l'únic que pots fer és servir text, servir tot el que ell necessiti, i a mi jo com que el coneixia i m'agrada tant el que fa, crec molt en la llibertat que necessita un creador, vosaltres m'entendreu, i els que us dediqueu a l'art també, es necessita certa llibertat per poder treballar. I l'autor Moscardón, que diu, no, escolta, respecta'm això i allò tal, i de dir que el text és bastant això, l'essència hi és, potser amb el Tonino s'explica més en el text original, però sí, ha sigut un luxe treballar amb ell, i després el luxe ha estat que vosaltres vinguéssiu a l'estrena i que inicieu ara aquí, això és tot confrontar una història de ficció amb gent que us dediqueu a això, no? Llavors jo aquí sí que és com una mica de poder de l'obitori. Però també t'has permès el luxe com d'introduir en el text una frase que va dir ell de sense maquillatge no té la mateixa ploma, que la vas dir. Te la vaig trobar, aquesta. Els creadors ja Sí, hi ha moltes frases en el text que estan agafades de grans pallassos. De fet, hi ha referències constants i una mica més marcades. És una cosa que el Roberto també li ha volgut treure perquè el Francesco és algú que fa referències constants amb aquesta nostàlgia seva, doncs directament ens diu i ens explica històries i quan el Dario es diu que pesat que ets tant que hi ha a la Wikipedia, ho diu de veritat perquè en el text hi ha molta referència en això. Quan el Francesco diu que va conèixer un pallasso blanc que no es maquillava la cara gent i que a la gent li agradava, doncs parla del Gavi, ja es parla directament del Rivel, és a dir, es fan referències a grans pallassos i doncs, bueno, el costell també hi havia de ser... Jo defenso el maquillatge. És una teoria que jo tinc, que no potser que no és explicable, però a dintre del món de la publicitat hi ha els monologuistes, per dir-ho d'una manera, a un costat, i a un altre costat hi ha aquests pallassos. Els monologuistes són vestits de carrer, parlen bàsicament, no tenen gestualitat
són posicions absolutes, però que i la seva publicitat es basa en coses molt reals, família, sexe, religió, política. El pallasso que a mi m'agrada, per dir-ho així, ja no és un ser humà, sinó és una abstracció de la realitat, ja va vestit d'una forma absolutament esperpèntica i el que intenta és parlar sobre les emocions, d'una manera que són coses que els humans no són capaços d'entendre. Per això m'agrada més la definició del pallasso com una marioneta sense fils, no? Per dir-ho d'una manera, i això sense maquillatge, sense aquestes coses que et poses, com a mínim jo no hi soc capaç d'arribar. I després, per una altra banda, quan et poses en situacions de fer humor o d'intentar fer humor en situacions difícils i complicades, i parlo dels hospitals, per exemple, amb els nens que estan en biologia o llocs així, o entres amb el teu traje, per dir-ho d'una manera, que és una frontera, per dir-ho així, que et guarda, com a ésser humà no entres. No sé jo. Les vegades que m'hi he trobat ha sigut impossible de poder resistir al món emocional. O sigui, i amb això et diria moltes coses de les que jo penso. O sigui, a mi m'agrada treballar amb nens, bàsicament. Avui hem fet una funció amb 500 nens i una altra amb 500, demà en tinc un altre, i això és una mica que t'ha escrit el Francesco. Demà hi ha funció i som-hi, no? Però el Tonino sí que va anar a maquillat, que anava maquillat. No. El Tonino era com tu. Bueno, el Joan és un com jo, perquè si no tindria els anys que hi ha i faria això tots els dies que ho ha fet. I d'aquesta reivindicació puc preguntar, és que jo de petit volia ser pallasso, no sé si s'ha notat, i quan vaig arribar em vaig quedar d'això que soc ara. Llavors, d'aquesta reivindicació ve aquell número on et maquillen davant del públic, perquè això també no hi ha... Però vols dir que és una reivindicació, perquè jo trobo que cada pallasso troba el seu. Clar, posar-se un nas de pallasso és un codi molt clar, no? És que quan tu et disfresses ja estàs donant a entendre que t'estàs convertint en una altra persona. Poses un nas de pallasso ja està clar que vas a jugar, no? I això està clar pel que et veu també. Però tu també perquè te dona, és honest, com deia, no? T'ajuda, no? Però pel que et veu també, ja estàs marcant un codi, no? I ja tens un i és una altra manera d'entrar. Però jo crec que també n'hi ha molts que troben fórmules sense una necessitat de maquillar-se. I també, clar, hi ha el ventall de pallassos, perquè aquí és el clàssic, no? I trobem el clàssic, però a partir d'aquí tants pallassos i tants circs com pallassos, molts. tants pallassos. Sí, per ignorar la meva salut. Aquí el blanc és l'August i l'August el blanc, Bueno, sí, això una mica, no? Què tal, tio? No, jo volia preguntar també això sobre, a part del maquillatge, quin altre element és com essencial, no?, per figurar un pallasso, no? Creieu. L'estem buscant. Aquí ens anem al clàssic, que és la parella dels cims, que surten els cims. I ara, jo he fet de pallasso blanc, m'he fet el meu pallasso blanc, però vaig posar en dubte moltes vegades, perquè el pallasso blanc no és aquell que sempre ha dit que no. Bueno, sí, és com desagraït, no? Vaig veure, és que jo no em gaudia d'això, de sempre dir, no, i ara aquí va i em fas fora, no? I ara aquí va i em dius que no, i ara aquí va i... no? I al final, bum, bueno, saps? I em van operar de manteure un nòdul i llavors no podia parlar i durant un temps em vaig posar el nas i feia més d'accèntic, de contragust. I a partir d'allà vaig descobrir que el blanc té el seu paper. I el blanc, si ets conscient, és el que serveix, i el que ajuda, i el que manté el ritme, i si aconsegueixes l'espectacle com un tot, i saps que el teu paper és important, i creus
l'acte El disfrutes més. el disfrutes més. És que també el que s'aporta les rialles, els aplaudiments, sovint. Xulo. Però sempre hi ha un... Sí, bueno, però s'ha de trobar, perquè és com més dur d'entrada, no? És com... Bueno, l'has de saber, A mi em costaria molt trucar per vosaltres, jo no ho sabria fer. Però si ja ho fas. No, jo faig una altra cosa. Mira demà a les 10 al 5 i veuràs. Tu i jo, estaves amb 500 nens de Catalunya, hi havia de 7 a 10 anys. No, jo anava a dir una cosa, el nom de Germans Poltrona, recordeu que jo vaig començar amb un grup que es deia Germans Poltrona. Sí, jo recordo de Germans Poltrona i el doctor I Soler. el doctor Soler, això va ser una mica més tard. Però això va començar, Germans Poltrona, va començar perquè un dia buscant coses vam anar a París a un tiet de la Montse, que és una altra conferència, el Josep Maria Trias Peix, i per allà vam anar a veure pallassos, perquè mira comediants, els pallassos, vam anar al Bois de Bolonya i vam veure uns pallassos que es deien els Macloma, els clons Macloma, que sortien del maig del 68, i passejant per allà al barri de Tí hi havia una llibreria i hi havia un llibre que posava Juguem a fer pallassos per nens. I ens el vam comprar, que era un llibre per nens, per fer pallassos amb nens. I hi havia un pròleg del Fellini, que ja només per veure Fellini allà i vam dir, bueno, que no sabia massa francès, però ens el vam llegir i anava explicant que el pallasso blanc era de dretes, perquè el que ensenyaven a l'August, el que li feia fer les coses, el que volia que les coses tinguessin un ordre, que tinguessin un sentit, i que l'August era el d'esquerres, el que havia de canviar-ho tot, el que sempre hi havia retalleries, i amb aquesta idea vam arribar a Barcelona amb el llibre, amb el Claret ens vam trobar i vam construir una poltrona, que era una màquina de fer discursos, i vam fer Germans Poltrona i ens vam dedicar a fer discursos per les associacions de veïns de Barcelona, on el Claret feia de dretes i l'August feia d'esquerres. I per això vam dir Germans Poltrona perquè teníem la màquina aquesta. O sigui, hi ha tota una simbologia de coses que van a petar amb aquests personatges, inclús a hores d'ara perquè està molt... O sigui, a dintre de la teva obra que has escrit, el circ sempre ha sigut un lloc de refugi. Sempre ha sigut un lloc on hi havia persones diferents, d'orígens diferents, que pensaven diferent i que dintre del circ es conservaven amb una estanqueritat. Aquest ambient era com una mica tancat, un món diferent, no? A dintre de la vall és una cosa i a fora de la vall és una altra. I això inclús ara els circs tradicionals segueixen visquent a vegades amb indigència i tal, perquè es veuen incapaços de sortir d'aquest entorn en el que hem viscut tota la vida, que un tio de circ. Tenen cases, i cases grans, i no sé què. Van allà, No tots, perquè hi ha que van al circ i allà... I no poden parar, però per exemple el Rossi del circ italiano tenen una casa molt gran i quan hi van aparquen la caravana a fora al pati i fan la caravana. Era la caravana. I el dia a dia dins del circ com és? Depèn si plou. Jo volia comentar que és a dir, el circ al final és una excusa, és una espineta que jo m'he tret perquè hem tractat el tema, perquè hem vist el Jordi vestit així, llavors jo ja estic content, però no parlem, evidentment, hi ha molta gent, vosaltres també, vosaltres deu renovar i segueixen les generacions que van al circ ni de conya, està clar, no és això del que parlem, no? Parlem d'aquella cosa daurada en qualsevol context ja no hi és, o que de sobte ens parlen sovint les generacions anteriors d'una cosa que va ser d'una manera i que se'ls ha canviat el context i en els joves ja no se'ls serveix de la mateixa manera, no se'ls pot passar el testimoni directament, no? O que la generació que puja ha de fer l'experiència pròpia per després potser tornar. I ara vull preguntar, aquí passa un testimoni també, no? D'alguna manera, que el testimoni va avançant. Com és això? Com ho notes? Hi ha com un pes, hi ha com una pressió aquí al darrere, hi ha com un... Perquè clar, estem parlant de noms, no? És a dir, es nota això? No, és que quan veia l'obra m'ha semblat, o sigui, m'he sentit molt reflexada perquè jo de fet vaig marxar del circ, vaig anar a estudiar teatre pensant que els meus pares eren tontos perquè el circ i el teatre era el mateix, el que passa és que només feina i el teatre només disfrutaves. En canvi, ells, saps, 70%, 80% de la feina no és a la pista. I vaig anar i després vaig dir, no, torno
ara perquè el circ i el teatre no és ben bé el mateix. Llavors, el trosset aquest que es comparava realment, jo vaig sentir que la nostra manera de treballar és molt diferent al que jo vaig trobar a les aules. Vull dir, també vaig... Potser això és per al Darius, no? El Darius el pot mirar i llavors acabarà... Tornant perquè no hi ha... No, Bueno, no, no. A la segona part, passo dos, El regreso, preparats. No, jo volia enfocar també com una mica el teu relleu, si és que hi haurà, vull dir, com també la pregunta important prèvia a donar per suposat que us podrà seguir amb el relleu és si vols seguir, i en cas que sí, com ho gestiones, no? Això perquè és el que dius tu, no? Que hi ha un pes aquí important que és... No, sí, és com una pregunta que et fas cada dia, també. No és allò que tinguis claríssim perquè passen coses, però sí, vull dir, de moment fins ara i en el que jo crec ara mateix de cara a futur sí que hi ha ganes, perquè sí que és veritat que canvia molt tot, que és una... No sé molt bé fins a quin punt. El meu germà, per exemple, a l'hora de trencar el circ és com que fa molta més fusió i quan vam començar a fer coses era no, és que no fan circ, bueno, no fan dansa, no, però no és dansa, no és... Al confluir tantes coses com... No sé si el circ grec d'aquí 50 anys tindrà la mateixa línia editorial, no ho crec. No ho veurem. També vull dir una cosa, que si el nostre circ és diferent és perquè nosaltres no veníem de famílies de circ i nosaltres ens vam atrevir a inventar un circ perquè no en sabíem, perquè si no, no ens haguéssim... La joventut i les ganes de fer que farem el nostre circ. I cric, perquè un circ al revés. No serem els més de tot, ni la més difícil todavía, no, ningú hi havia cap entrepesí. Tots començàvem, tots fèiem, vull dir, el que era... No trobar el vostre camí, no? Sí. Llavors, no sé què deixem. En tot cas, el circ com a esperit i com a tinglado i com a cosa que muntes i com fas amb una sabata més pequeña, que és efímer, que no és un teatre de marbre i tot això té una essència i aquesta essència sí que segueix, jo crec, sent valuosa. Clar, no estem en itinerància, ara estem en un seny de plantats, però també estan sortint grups i col·lectius que munten la seva petita barraca. Perquè cada toldo, cada circ, cada estructura d'aquestes és un món, és un univers. Sigui de 60 places, en sigui de 2.000, facin el que facin, perquè de vegades hi pots fer uns titelles, pots trobar... Cap tot. Sí. Però sí que té un esperit, no? Un esperit que es munta, es desmunta, no et cauen els anells, saps? I la família, això que sortia de les diferències fan que tothom té unes... rols i com cadascú se li dona bé una cosa i on no arriba un arriba l'altre, hi ha com aquesta cosa de fer molta xarxa. I a vegades no arriba ningú. Però sí que ja ho havia dit això. Avui venim de l'espectacle d'escoles, no? I llavors hi ha missatges que deixem així, que funcionar per escolar. Però no. Sí. Doncs el circ és com una família, és una tribu, perquè el circ no és cosa d'un, ni d'un dos, ni tres, és cosa de tots. És un circ sol, què fa? I les famílies també es poden triar, no? Bé, totalment. I llavors els diuen, avui la meva família és aquesta, i aquesta ve aquí, que ve d'allà, que ve d'allà, que ve d'allà. Totes aquestes, no? Tots aquests conceptes, això va introduir-se en el circ. El d'abans, el que fa més referència a l'imaginari del Buñuel, és com les antigues. El centre jo més antic i podria ser-hi. No, el que sí que passa per això és que el circ ha canviat o sigui, la societat ha canviat tard. Des del naixement del cinema, passant per la televisió, en aquest moment de disbauxa que ens trobem ara,
que aquest món del circ poètic que ens imaginaven de les Garnaldes. Bueno, nosaltres ara tenim un circ que està alimentat de llum de panels solars, o sigui, imagina't això. O sigui, però hi ha una cosa que és que la culpa és del túnel de Records. O sigui, quan explico això ningú ho entén, però jo us ho explico molt fàcil. Abans anaves d'Olot i tothom d'Olot venia al circ, perquè a Olot no podies anar a Barcelona, havies d'anar fins a Girona, que era una hora i pico, i després baixar a Barcelona, que era una altra hora i pico. Per tant, en un dia no anaves al teatre a Barcelona, i el teatre que hi havia a Olot en aquell moment també era minso. Ara els d'Olot agafen el cotxe i una hora estan a l'aeroport i se'n van amb un vol barat a París i se'n van al Disney. O sigui, quin sentit té portar 12 riders a muntar allà al final? Això per un costat, la legislació per un altre, la incompetència generalitzada de les institucions que es gasten els diners per 4 persones que van a veure 4 espectacles que són de 4 directors que es reposen sempre. Bueno, o sigui, no sé, si entrem en aquest tema ens perdrem, però el que sí que és veritat és que totes aquestes estructures de circ que són encara itinerants i que construeixen les seves carpetes amb tots aquests problemes de les legislacions, els bombers i la mare, bueno, és igual, no? Segueixen sent unes estructures d'arts escèniques independents, mal cuidades, perquè segueixen existint en un esprit absolutament lliure, perquè no hi ha ningú que els hi pugui posar la campaneta ni el botó ni aquestes coses. Per tant, són coses que per mi culturalment tenen molt de valor, no? I n'hi ha, o sigui, bueno, la Montse va muntar una associació espanyola de tipus de creació, un té una iurta, l'altre té una carpeta, l'altre té un domo, l'altre té unes caravanes i que no sé què, que aconsegueixen a més fer arts escèniques en el món de les arts escèniques que existeixen, sinó les estructures, perquè tot el teatre es concentra bàsicament a la ciutat condal i les quatre grans metròpolis on es poden fer coses. Però bueno, malgrat totes aquestes adversitats, d'aquí un parell de setmanes estreneu el 13è Festival del Circ. Igual. Això també és el 13è i també la Fundació... Tu no hi tens res a veure. Sobre l'espectacle de... Sí, no, perquè és que també jo m'he cansat de queixar-me. És que vull dir, al final, disfrutar del que estàs fent. Bueno, vull parlar, no? Perquè clar, vulguis que no és que sigui sostenible, vol dir també que venguis a entrar, no? I ja vas mirar, no, bé, no comprat, no pateixis, això sempre és així. He trobat una entrada! Era per terra. Però bé, gent, i la gent que ve s'ho passa bé, i nosaltres ens ho passem bé. I allò que passa aquell dia, com el que ha passat avui aquesta nit, és especial. I mentre això segueixi passant... Malgrat els mitjans de comunicació, es digui RAC1, es digui Catalunya Ràdio, o sigui, el Piqué i la Shakira, l'altre que té un net, els problemes de Netflix, i hòstia, i ho paguem entre No, hem tots, de lluitar contra moltes coses, ara. Ja no, ara és, bueno, no sé, t'aixeques el dematí, dius, vinga, a veure, Clar, també anem a cagar, com dic de mi. I a la nit... Vaig a la ràdio! A la nit ja estàs destrossat. No, destrossat no, perquè després veus que la feina que fas és real, o sigui, el Pallassos Sense Fronteres, que és una altra meravella que duria, portem 30 anys. 30 anys, 500 expedicions, hi ha unes quantes, 15 països hi ha organitzacions. Saps què passa allà? Per què es manté l'organització? Perquè l'art es converteix en cultura d'una forma tan evident que la gent quan torna hi vol tornar, perquè se sent útil. O sigui, quan tu veus aquella canalla que no té res, que et demanen les ampolles buides per si un dia poden fer-les d'aigua, m'estan dient d'aquí fins aquí, i em donen abraçades i petons quan arribes a l'aeroport d'aquí, nosaltres és dir, perdona, Quan és el proper? quan és la propera? O sigui, és per això que funciona. I això aquí també passa, perquè aquest dematí ha sigut, jo em mirava, bueno, o sigui, tinc una grada de 600 places, pràcticament plena, de nens de 6 a 10 anys, i tots impressionats, bueno, i els mestres també, perquè segurament després quan van a veure coses d'espectacles per a escoles
són coses que, bueno, sí, no em fa... No, és igual, no, perquè són nens, no? Els nens són el futur. Els nens, si algú ens ha d'ajudar a nosaltres a tindre... Bueno, així va, tot plegat, no? No sé. En fi, viva Franco. Ho he deixat tot mirat i no es pot parlar en català perquè en parlem massa, no sigui, per favor. Si no podem parlar en català, parlem massa en català. Hòstia, després de no sé quants anys de no poder... Jo al·lucino. I no ho diuen, o sigui, però que els droguen, no? Home, hi ha coses dures, no? O sigui, no ho normal. Volia preguntar pels 30 anys de Sense Fronteres i quins projectes teniu, si és que en teniu, com... Sí, no, parlem amb el Xerdu. Estrenem amb un grup que marxa, que és Verodera, que és la companyia del Blai. El Blai ja va formar part de la primera expedició, fa 30 anys, ho celebrarem el dia 3 de juny a Madrid, al Circ Dice, i a dintre de les festes de la Mercè. Ho celebrarem aquí, en un barri que ens estimem i ens sentim molt útils, que és Ciutat Meridiana. Per tant, el dia 23, que és dissabte, si tot va bé es tanca, tornarem a reunir a la Trova Kung Fu i farem un combinat de Trova Kung Fu Cric i el diumenge passarem per allà. Això estem amb un llibre per poder glosar aquestes 500 expedicions i poder fer un homenatge a tota la gent que hi ha participat. Seguim amb ganes de plegar, perquè això no hagi d'existir, però bueno, segueix marxant el Blai, marxa al Líban, on seguim treballant a la frontera de Síria. Especifica això, que amb l'AI abans de marxar passaran pel CIR, faran uns assajos i llavors obrim el nostre festival del Montseny amb l'actuació d'aquest espectacle quan ja el tinguin paquetat per enviar-lo. Perquè l'endemà o l'endemà passat se'n van cap al... Sí. Com la prèvia, no? Sí. Sí, bueno, farem a veure si ho fa bé. Bueno, no se sap mai amb aquesta feina. Tant, se fa trist de vegades. No, seguim treballant a Colòmbia, seguim treballant a l'Àfrica, a Burkina, a Benín, Togo, Costa de Marfil, projectes molt macos. I ara mateix hi ha 15 seus al món, per tant, des d'allà també de pallassos, sí, desorganitzades, no us penseu. El pallasso de Fronteres el veu començar vosaltres. Sí, bueno, va començar els nens d'una escola de Barcelona que em van tindre la mala idea de cridar-me a mi el Nadal de l'any 92. La meva germana, que ja no hi és, era infermera de l'escola projecte que els nens tenien a Mofilla. I havien organitzat una trobada en xarxa. És de les primeres coses que es va fer per telemàtica, ja està en documentat que expliques, van reunir diverses escoles de tot el món per fer una jornada de pau per la guerra iugoslava. I aquests nanos van trucar el dia de Nadal, em van preguntar si podia anar, em van dir que això estava a 1.260 quilòmetres, que 160 fins a la frontera, 600 a Ventimiglia, 500 a Trieste, que tenien els diners per pagar-me el bitllet, i vaig dir, passa'm el teu pare. I li vam quedar que sortiria el 23 de febrer, que sempre m'ha agradat molt el 23 de febrer. No per res, però és una data que la tinc gravada. I el dia 26 vam fer un espectacle amb la Montse, el Blai, i en aquells moments em m'estava tirant d'una torre de 12 metres amb un got d'aigua, que va ser un espectacle que vaig fer durant 10 anys. Et tiraves dintre d'un got d'aigua? Sí. Exacte, my name is Dr. Poltrona from Barcelona for the Jam de Festival to the Glass. I sí, bueno, vam anar a Canadà, vam fer una gira molt bona, la gent omplia les places, perquè no esperava que et fessis una mica mal o molt mal. I un espectacle totalment surrealista, perquè no era un espectacle adoptat, però vam veure que canviava la vida de la gent allà. I jo soc molt amic del Vicenç Fisas Armengol, que per cert és el professor de la càtedra de l'UNESCO durant molts anys, ja està jubilat. Ell va fer un article sobre Xina a la Vanguardia molt interessant. I és el que company d'Emili i padrí de bodes. I ell sempre em deia... Perquè en aquell temps estava treballant a Metges Sense Fronteres. I jo dic, això que m'heu usat, els camps de refugiats sense estranger que es faci
hi ha Metges Sense Fronteres. Bueno, home, aquí el Boves, que és un català brasiler que fa uns anys que viu aquí, i ara, com que estem fent el llibre de Lloxis, explica la teva anècdota que em vas passar en el llibre. La del Brasil. Sí. Un taxista que ha agafat el meu pare i ha dit, el meu pare li ha comentat que jo havia estat a Països Sense Fronteres i el taxista s'ha quedat a baix esperant perquè em volia veure. I he baixat a parlar amb ell i ell m'ha explicat que ell havia treballat a la ONU o una d'aquestes i ell es dedicava a enterrar la gent que es moria als camps de refugiats. I diu que després d'una expedició de Països Sense Fronteres han mort menys nens de l'estadística. I això és una dada que no és oficial ni explicable ni res, però ara mateix tinc la pell de gallina. Bueno, no totes les situacions. Jo explico una anècdota que és una que un poc més. Ens va cridar Metges Sense Fronteres per anar al tsunami. Més aquell any em sembla que va ser que jo vaig fer de rei a Barcelona a la cavalcata, de rei de cavalcata. I vam anar allà, jo amb el Donald Lenk, que és un pallasso americà que vivia a Madrid, i després vam començar a vindre pallassos i vam fer una cosa, sempre treballàvem amb una contrapart, que diem que són la gent que ens organitza la gira. Fem 2 o 3 espectacles cada dia, o sigui que no parem perquè no pots anar enlloc, no hi ha res a fer d'aquells llocs. I mentre vam fer la contrapart va ser el Ministeri d'Ensenyament, i mentre vam fer els nanos petits era tot fantàstic, aquells grups, aquella diària, els nens blanques, i un dia diu, mañana a l'institut, i hòstia, l'institut d'adolescents, els adolescents, els pallassos i els adolescents no és que sigui una cosa massa... Però bueno, ens vam llevar molt d'hora, vam preguntar, i hi havia 1.500 nens, en queden 700. Vam arribar allà a la matinada, a poder dormir, després no vam anar cap allà, vam anar a l'institut, ens vam trobar amb el director, sempre ho farem, funerària, veure aquests 700 nens arribar a l'institut buscant-se per veure qui havia quedat i no havia quedat, perquè els imprimia de trobada. Vaig fer un cercle de guix com el grec, que sempre faig un cercle de guix perquè és el que fem quan dibuixem el circ a terra, sempre anem una cosa i fem un cercle rodó perfecte. Vam fer la cerimònia, vam començar a fer l'espectacle, sempre ens ajudem amb coses de circ, malabars, mans a mans, coses molt espectaculars que desafien el sentit comú, que aquestes hores del circ. I bueno, van començar plorant, van seguir plorant i rient, vam acabar tots abraçats, fent una festa, fent un ball, i va arribar el director i diu, ens han portat de tot. Ens han portat llibres, llibretes, llapisos, vestits, ordenadors, diu, però fins avui ningú ens havia portat la vida. Fins avui només podíem parlar de la mort, a partir d'ara amb vostès podem parlar de la vida. És evident que això passa. El riure, i l'altre dia reflexionava una mica, l'únic que canvia entre riure i riure és una sola lletra. Només és una. I realment, o sigui, quan tu ets capaç de... Hem evolucionat molt, estem treballant també amb la Universitat de Bellaterra, amb els psicòlegs aquests d'emergències que van anar a la Rambla i que han estat amb això, i hem fet valoracions de quina és què passa quan hi ha un espectacle de Pallassos Sense Fronteres i fins a quin punt això augmenta i provoca resiliència en els nanos que estan veient això, amb els efectes habitacions, amb els seus estudis, etc. I és evident que funciona sempre dintre d'uns paràmetres que són els que el món científic en aquest que vivim, aquesta ideologia religiosa científica tenim, que no els acaben de... Bé, que perquè ells són de la universitat i han de demostrar-ho, però a mi amb una frase del taxista que a mi em queda clar. Sí? Que en aquesta societat nostra, no? Que s'han de demostrar científicament que això ajuda. Que han arribat al final de mi. De vegades em sona que es perd una mica el... Bueno, no sé. Perquè és evident. Jo aquí volia dir que hi ha una cosa molt curiosa i que o sigui, Pallassos Sense Fronteres neix gràcies a uns mestres, quan encara no hi havia internet, pioners en la història de la telemàtica, i eren mestres,
li encolomen un mòdem a un insumís que no vol fer la mili, que se'n va al camp de refugiats a treballar amb els nens a la guerra dels Balcans, i allà demanen al director del camp de refugiats si li deixen fer aquell aparatet a la línia telefònica per encara. Era totalment inofensiu, el director del camp de refugiats li diu que sí. I a partir d'aquí, aquest es connecta amb altres escoles del món i són de les coses pioneres que neixen amb la telemàtica, el que després serà internet. Però gràcies a això els nens escrivien cartes, els nens a través d'aquest insumís, escrivien cartes des del camp de refugiats, explicant barbàries, explicant avui han entrat, han matat el meu pare, no sé què. Els nens de les escoles d'aquí ho rebien, contestaven al nen i començaven a tenir un intercanvi fins a... Això el 92. 93, això és el Però Sí que tot això estava a la les pastoral. cartes del 92. I bueno, llavors com que ja hi ha com una relació i una amistat i ja es volen fer una festa aquí però que també es faci allà i és quan envien el Poltrona. I allà ja va ser vídeos, vam I veure. allà van fer les primeres videoconferències que es tallaven i així per una càmera i des d'aquí es veia, mira, saps? Bueno, després vam entrar amb el Pedrissa i el Baixes a Sarajevo Sí, també. però vull dir, van ser les beceroles i les primeres coses que... perquè si no... Després ha fet molt mal. Sí. Jo, recollint totes aquestes experiències que al final també quan les perdeu us desgasten per dins i també agafant i aprofitant una de les frases que dius, bueno, que dius tu, però que has escrit tu, que és qui ens cura les ferides, i també aprofitant que tu vas fer una publicació a Instagram fa uns mesos que vas preguntar i quan els pallassos estem tristos, qui ens fa riure? És una pregunta potser una mica sense resposta, no? Perquè és molt difícil trobar aquesta resposta, però bueno, jo la deixo una mica a l'aire perquè tots també com li donem un parell de voltes i no sé si teniu la resposta, si l'havíeu preparat, si la És sabeu. un altre pallasso. El mirall. Llavors aquí cap aquella d'això, l'anècdota aquella del groc, no? Sí, el Groc considerat un dels grans pallassos a l'Ietetac. Va agafar una depressió perquè els suecs no responien a les provocacions que hi feia, i va acabar anant al psiquiatre. Vostè no té res, el que ha de fer és veure aquell pallasso tan famós que està treballant allà. I va dir, soc jo. Home, jo he simulat la cultura que ha sortit el Groc, el Diapetac. El Diapetac té un llibre, que a més aquests pallassos que van treballar... El groc és aquell que té números amb un piano, un violí, que té un cap aquell tot blanc, segurament... Sí, que és el que puja el... clàssic. Sí, el riu i el puja el piano. Boníssim, ja. Doncs ell diu, bueno, fa, té el seu llibre diu, vaig fer la meva última representació el 29 d'octubre de l'any 1957 en un teatre a Berlín, sabia que era l'última representació, s'havia reunit allà molta gent que havia vingut a veure. I és brutal com les llàgrimes i els riures de les persones estan tan a prop. Em van fer grans ovacions i vaig fer la meva última representació. Mai havia pensat que aquesta cosa tan efímera de fer riure m'hagués portat a aquesta esplendor. I vaig arribar, ho resumeixo, vaig arribar al meu camerino i allà no vaig deixar que ningú m'ajudés, em vaig treure les sabates, els pantalons, l'americana, i jo vaig ser l'últim que va veure Groc en el mirall, si em feia el maquillatge. I Groc, el pallasso, em va guinyar l'ull per desitjar-me bona sort a la meva vida. Si existís una segona oportunitat de vida, jo només demano als déus que em deixin ser una altra vegada Groc el pallasso. No, Rafaela, d'anar... El que porta Sí, sopar. podríem obrir el torn de Sí, això anava a dir. Ara ve la part de menjar. Al torn vostre, si algú té alguna pregunta, algun comentari de Pancho, La senzilla. aprofitant que estem tots aquí. Bueno, jo vull dir una cosa. Digues, Juli, digues. M'ha agradat molt l'obra. Estic d'acord amb tu que la direcció ha de ser lliure de poder modificar coses i arreglar coses i
afegir coses. I sobretot si l'autor està d'acord, encara millor. Però al final no m'agrada. I la interpretació ha estat extraordinària. Al final no t'ha agradat? No. Jo estaria més d'acord amb l'original tal com has explicat. Ara passarem fotocòpies a tothom. No, més que res perquè la trajectòria de l'obra s'hi aboca a aquest final que dius tu. I aquí ha quedat una mica estrany. Sí, no, primer que... Sí, perquè És públic agraït. Moltes vegades, perquè m'hi he fixat, perquè com que em fixo en aquestes fotografίες... però perquè jo he preguntat, el Francesco estira el mort o fa la funció? El Darius. Ai, el Darius. No. El que es tira del pont és el Darius. Sí. I cau d'en peus. Sí. No es fa mal. Però el teu... El de Sant Andreu, No es que queda tan clar si pensa la funció, o també... Hi ha funció, què passa? Això. Què passa? Francesco, pobret. Què li pot passar al Francesco? El Francesco està fent el que estem fent molts, que s'està emparrats amb que no ens trenquem la nostra forma de vida. Perquè a hores d'ara... És la frase del Titanic. No seguirem tocant fins Sí. Fins que s'enfonsi del tot. Sí, bueno, jo Però, quan vam començar a comunicar l'obra, amb el Jofre, amb el productor de la peça, vam llegir una notícia d'aquestes que es va fer viral, i no era una notícia que hagués buscat gaire, vull dir, era aquest clickbait segurament que sortia a tot arreu, i parlava d'un, no recordo el nom i em sap molt de greu, un pallasso italià que aquell dia, en teatre, no se li va presentar ningú, zero públic. I va mirar el tècnic i li va dir, nen, i era el tècnic el que va fer viral un vídeo del pallasso fent la funció Sense ningú. No? I jo em vaig recordar el Rubianes que explicava que un dia va tenir un espectador i el va convidar al bar, no? Anem al bar que te l'explico. Però bé com d'aquí una mica la història, no? Que fa el pallasso si no té públic, no? En aquest cas sí fa. No, només jo et vull felicitar perquè m'ha encantat l'obra. No defalliu, sisplau, us necessitem, És que no s'aguanta, si no, un món. Encara que siguin petits realistes, heu de resistir, perquè si no, què? Ja ho enviem tot a fer punyetes? No. No, ja s'aniria sol. No ens ho podem permetre, per això. Que el món ja tira malament, doncs nosaltres no, els que entenem això i ho vivim, per favor, tira, perquè... Has vist La vida és bella? Sí. La vida és bella, el primer que surt al vaixell d'aquell és el Sergio Bustri, que podria ser un amic italià de l'època de la Cuina de les Arts, i jo tinc el síndrome de La vida és bella. O sigui, no, que no em dóna la gana. No, i tant. Que no em dóna la gana. I tant. Però a més, mira, crec que un supervivent d'un camp de concentració explica també que va sobreviure al camp que estava, no sé si era Auschwitz, Mauthausen, no ho sé, perquè s'imaginava el futur en positiu i deia, o sigui, això és una merda, segurament em moriré, però i si no? I si puc explicar tot el que ha passat? I si això té una utilitat, si serveix d'alguna cosa? I anava en positiu, pensant en positiu, contra tot pronòstic, perquè el més normal és que acabés cremat. I s'ho va creure, i va ser l'única forma, i al final va sobreviure, i va ser l'única forma de poder suportar estar allà dins. És que és un missatge matemàtic. que ens hem de tenir clar. Menos más. Toma. No podem deixar la vèncer, ni molt menys. Doncs res, si ningú més vol afegir, moltes gràcies al públic, a vosaltres per apropar-nos Pazzo i sobretot a vosaltres per treure'ns uns... No, i a ells, que bueno, que llàstima que podeu ara, no? Que han vingut dues vegades a veure-la, dues vegades. Que això per mi és un esforç tremendo. Això ciutat. No, però jo el dia 2 d'abril vull venir, he vingut el primer. Oh, el dia 2 d'abril és diumenge, No, però ara ja... No, ara ja vingut, vaig trucar al Ramon i vaig posar quin és l'últim dia, el 2 d'abril, vaig apuntar al calendari. Però s'ha anticipat res. Va haver la voluntat i va dir doncs que vingui abans que xerri. El que jo vaig patir a l'estrena de tenir pallassos de veritat entre el públic, estàveu asseguts allà i jo al darrere, jo us anava mirant i dic que riguin. Bueno, home, s'agraeix també a les obres. El pallasso té una cosa que a més
això no, el fer riure no és assajable. La gent riu quan li dóna la gana, desgraciadament, si ho sapiguessis. I per això que els pallassos treballem números durant dècades i dècades. És veritat que és més difícil fer riure que fer plorar. Sí, fins que tens ajustat tot número. Per riure té una... Té una mecànica. El tempo, El tempo, si el perds, ja l'han cagada, No és fàcil trobar el No és fàcil. De vegades és un segon, una pausa. Jo tinc un amic de l'ànima que quan agafa el tempo no cal que hi vagis perquè ni et veuen. Ara, si no el té, no cal que vingui. Perquè és tremendo. Sí, perquè a vegades el tens i a vegades no el tens, no el perds. Només els pallassos dolents el tenim. Els genis el perden. Però el dia que el tires, brutal. Per res, doncs moltes gràcies.